Novíssimes, les fulles a la branca del temps, l'abril del 32. Per primer cop per mi, només per mi, regal indefugible de l'atzar. Captiu de la desgana i el desig, sumava cada abril més fulles a les branques de l'arbre. Calia reconèixer els brots més nous, preguntes noves que envellien prompte, cavar-me al terra amb calma per arrelar amb més força, conviure amb més respostes. Avui ja sé que el món és meu, que tot m'ha estat donat, tant sense mi, però, com l'aire que bressola el meu passat. Amb l'últim sol s'aclariran els dubtes, reclamaré els records més càlids per a les nits més fredes. Recosiré la fe, soc vell astut, i em vestiré la llum sense recances.